La Fran és viva? Oh, i tant. La Fran confirmarà el meu conte a un conte semblant i l'enviarà a vostè, Hugh, a la presó. Sí? Quina alegria que em dóna, doctor. Venim de seguida, gràcies. S'ha recuperat. Ja pot parlar. Wagner, queda't a vigilar el senyor Drysdale, mentre el tinent Elliot, la senyoreta Cabrera i jo anem a l'hospital a prendre declaració a la Fran. Molt bé, au, amunt. T'ho diré només a tu. Sense càmeres ni jutges, només a tu, perquè saps que és veritat. Et vam deixar entrar a casa nostra. Et vam deixar cuidar l'àvia, et vam acollir a la família. I ara et penses que ens ho pots robar tot? Et penses que no lluitaré per protegir casa meva? Els nostres drets? La nostra residència des de fa generacions? Ai, quina gràcia! En Harlan, aquesta casa la va comprar als anys 80 un magnat immobiliari pakistanès. Calli! Ja n'estic fart de sentir la seva merda de discursos tot el sant dia! Sí, he volgut matar la Fran, però com que no s'ha mort, de què em pot acusar? De res, d'intent d'assassinat, d'incendi provocat i un parell de càrrecs més amb un bon advocat com el que tinc. Sortiré d'aquí 4 dies i tu llavors veuràs com et puc arribar a amargar la vida, cabrona mala puta. Però què fots? Boja! Ha dit una mentida! Sí, ja ho veiem. És veritat. La Fran s'ha mort. I acabes de confessar que l'has mort tu. En fi, ja que ens hi hem posat... Merda.